Hi ha racisme immobiliari? Mira, somric perquè el primer punt que has dit, que és que més o menys tothom accepta que hi ha racisme, no és pas ben bé així. No? No, hi ha molta gent que està en una fase de negació. Això també passa amb altres discriminacions, amb el masclisme, etc. No? Hi ha una defensa psicològica, no sé com dir-n'hi, que és com negar el problema. No, no és racisme, és que no tenen diners. No, no és racisme, és que em destrossen el pis. Parlem-ne. Jo sabeu que fa 8 anys que he estat a la PA, a la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, i allà hi ha molts casos de precarietat i tal, no? I per tant, quan la gent a l'assemblea deia a mi em discriminen perquè sóc negre, podíem pensar, ostres, clar, és que és pobre, que també és negre, però li neguen perquè és pobre. Però va passar una cosa el dia que va començar a arribar gent jove, formada aquí, amb estudis, amb una feina que estava bé, un bon sou, i també explicava és que no em lloguen perquè sóc negre. Hòstia, i si està passant a més gent això? I vam convocar una assemblea i en allà es van presentar una trentena de persones de molts orígens diferents i tots explicaven la mateixa història. Truquen a la immobiliària, mira que m'interessa aquest pis, si parles amb el Garrotxí per telèfon no saben quina cara tens, per tant, sí, vine a tal dia, a tal hora, i quan es presentaven allà sempre passava el mateix. Ah, no, és que l'acabem de llogar. Ah, no, és que ja el tinc emparaulat. Em sap greu, tal i qual, bla, bla, bla. Un altre que només d'entrar per la porta ja li deia no tenim res, ho sento, abans de mirar qualsevol paper, etc. Per tant, el racisme existeix. Val? Hi ha un prejudici de que una persona, pel seu aspecte, doncs, passarà una sèrie de coses, o no em cuidarà el pis, o no me'l pagarà, o no sé què, sense donar-li l'oportunitat de conèixer-la i de saber si és una persona solvent, si és una persona, no sé, responsable, si és una persona decent, etc. Per tant, això existeix. I és el punt zero i m'agradaria també parar-hi un moment perquè si no hi ha gent que es queda en la negació. Què va passar? Això va ser el 2018, aquesta assemblea. El 2018, doncs, un grup de gent es reuneix, tal i qual, i comencen a moure coses. Es van moure coses que fins i tot van sortir a molts mitjans, va sortir aquí en aquesta televisió, va sortir a Ràdio Olot, va sortir fins i tot a TV3, al Telenotícies, al Planta Baixa, a Ràdio 4, fins i tot al Matí de Catalunya. Es posava com a portaveu Mari Dramé, també, que és col·laborador de la tertúlia també aquí. Correcte, i a vegades n'heu parlat, que també treballa a CEPAIM i per tant coneix molt bé el tema. S'han estat movent coses, però falta que passi alguna cosa més. L'Ajuntament va iniciar un procés, després de molta insistència per part de Stop Racisme Lloguers, que és l'entitat que es va constituir, i el 2021 comença un projecte de contacte amb les immobiliàries, el sector públic, entitats veïnals, entitats antiracistes pel dret a l'habitatge. I ens vam anar trobant, vam fer una sèrie de trobades, vam elaborar unes conclusions i allò està en un document molt bonic, en un lloc. Què passa? Que no es veuen els canvis, però no es veuen els canvis per diverses raons. El punt zero que demanàvem des del Moviment pel Dret a l'Habitatge és hi ha unes lleis, de fet vam demanar un informe jurídic a l'Oficina d'Habitatge que ens digués quines lleis protegien això, hi ha la 19/2020, la 18/2007, la 13/2009 i l'article fins i tot 512 del Codi Penal, que totes aquestes prohibeixen explícitament que hi hagi un filtre racista. I que, per tant, si l'administració detecta que això està passant, deia el mateix informe de l'Oficina Local d'Habitatge, que ha d'actuar d'ofici contra la persona que ha infringit aquesta llei. Doncs no s'ha fet ni una vegada. Mai a ningú, a Olot, se l'ha multat, se l'ha expedientat, se l'ha trucat de dir, escolta, que m'acaben de dir que no li has volgut llogar i jo veig que té un bon sou, com és això? Si no estem actuant d'ofici, com pretenem que canviïn les coses? I aquí, en aquest punt estem ara. Sabem que això existeix, hi ha unes lleis que protegeixen els drets, però l'administració no està fent el que tocaria. Ha fet unes conclusions, estan molt maques i guardades en un calaix, les anem a explicar a altres pobles perquè copiïn el nostre procés, però sincerament, si això no es materialitza en coses, no haurà servit de massa res que ens haguem reunit tantes vegades. Treballa amb les immobiliàries, deia en Jaume Mir, compliment de la normativa, diu en Jordi Casulla. Hi ha una vinyeta molt bona que corre per internet, aviam si la sabré descriure bé, que es veu una taula, al mig hi ha un senyor amb un plat de galetes, amb 30 o 40 galetes, a la seva esquerra hi ha un treballador blanc i a la seva esquerra hi ha un treballador negre. I el treballador blanc té una galeta, i el del mig, que té 30 o 40 galetes, li diu al treballador blanc, vigila, perquè aquest d'aquí a l'esquerra et vol prendre la galeta. Exacte. Per què ho dic, això? D'habitatges n'hi ha molts.
Hi ha 1.300 habitatges buits a Olot i estan quasi, la majoria estan en mans de grans tenidors, que són aquests bancs, són aquests fons voltors. Aquests són els autèntics culpables de que l'habitatge estigui pels núvols, de que ens faltin habitatges i tal. Ho dic perquè a vegades també tendim a assenyalar, no?, el treballador negre, per exemple, de que ens vol prendre la galeta, quan en realitat tenim algú que està fent aquest espoli que parlava de les elèctriques també passa al mercat immobiliari, també passa tot això. És el que passa, en definitiva, en un model d'economia capitalista, que és que es va acumulant la riquesa en l'1% més ric i es va desposseint de la riquesa el 99%.